L'entrevista amb alcaldesses i alcaldes de Terres de l'Ebre i Maestrat. Continuem amb les entrevistes que estem fent estos dies als alcaldes i alcaldesses dels pobles de la nostra zona. La veritat és que és un plaer que ens acompanyen aquí als estudis d'Urràdio i avui en especial l'alcalde de la Ràpita, Josep Caparrós, que el tenim ja aquí preparat per sotmetre's a l'interrogatori a dos veus amb el company també Àngel Miñana. Molt bon dia, pobre, no l'assustis. No, és un interrogatori. Josep Caparrós, bon dia. Hola, bon dia, gràcies per la invitació. A veure si seria la primera vegada que un convidat se mos aixeca. No, no passarà això, no passarà això. Podeu estar tranquils que no passarà. Sí? No, i a més que no serà tant, Anem a saber com ha anat la legislatura, anem a saber què passarà en estos pròxims 4 anys, entre cometes. Te burxarem una miqueta, Iau, només una miqueta. I preguntarem també una mica a nivell personal. Si et sembla, jo començaria per aquí, perquè al final sempre és important conèixer la persona, no? Perquè nosaltres estem aquí sempre en notícies, o sé que, clar, l'alcalde, però l'alcalde també és una persona, en una família, en uns hobbies, en una manera de fer que ens agradaria conèixer una mica més la part més íntima, sense passar-nos. Qui és Josep Caparrós? Bé, Josep Caparrós és una persona de la Ràpita, nascut a la Ràpita fa 42 anys, quasi 43, i que actualment, des del 2015, fa d'alcalde. Fa d'alcalde circumstancial, dic circumstancial perquè tinc molt assumit que és una època de la vida, d'un desig que des de ben petit tenia, és a dir, era una il·lusió que jo tenia ser alcalde del meu poble, no perquè vingui de família política, ni molt menys, vull dir, meus pares anaven a votar cada 4 anys i poca cosa més, no se'n parlava de política a casa perquè no hi havia este vincle, i jo, per tant, no sé d'on me ve aquesta il·lusió, però sí que m'expliquen que de petit jo ja dia que volia ser alcalde del meu poble. Finalment, el 2015 ho vaig aconseguir, però sí que tinc molt clar que això és temporal, que no he vingut per a quedar-me i que el dia que la il·lusió, les forces i les ganes s'acaben, doncs faré un pas cap al costat i donaré el relleu per a continuar treballant i impulsant la Ràpita. Per tant, tenim el primer alcalde... Això t'anava a dir jo, que per fi de menut volia ser alcalde. Sí, sí. Perquè si han passat per aquí 10 o 12 alcaldes, cap volia ser alcalde. Jo sí, jo ho tenia clar, pel que em diuen, i la veritat és que jo crec que és una d'aquelles satisfaccions que qualsevol persona, de les màximes satisfaccions que pots tindre, el fet de servir al teu poble, d'aportar el teu gra d'arena a intentar millorar el teu poble i que per tant els xiquets i xiquetes del teu poble tinguen millors oportunitats i que en aquest cas els rapitencs i rapitenques tinguéssim unes condicions més òptimes de vida i veure que això en gran part se fa per la teua aportació, evidentment acompanyat de tot l'equip de govern, acompanyat de tot l'equip humà que conforma una institució com un ajuntament, és una satisfacció. És una satisfacció. De fet, jo sempre dic el mateix, que tota la ciutadania hauríem de passar encara que siguin 2 mesets pel despatx de l'alcaldia, perquè potser tothom entendríem diferent la gestió municipal, la valoraríem diferent i m'atreveixo a dir que la respectaríem diferent. Però bueno, és veritat que al final no tothom fa este pas i jo sí que estic molt orgullós d'haver-lo fet. Àngel, jo tinc una informació privilegiada perquè... No és res de la tremona. És Secretitos perquè abans estava jo parlant amb l'alcalde, que tu no havies arribat, i em deia que... És a dir, que has fet tard. Però si no t'havia quedat clar, saps? Les fulletes se llancen així gratis. No, és que a mi m'ha dit que als 20 i poquets anys ja es va posar en política i a mi això és una cosa que m'interessa perquè just en aquesta edat la majoria de joves estan per altres coses, no? I a més, no sé ara fa uns anys, però ara en un moment en què la política era que no interessa a la joventut i en este cas tu ja de menut volies ser alcalde i ja vas tindre la inquietud, ja et vas posar en este món, començant en l'oposició, seguint després com a cap de llista d'Esquerra, 2 legislatures alcalde i anem a per la tercera, vull dir que la trajectòria ja és de sempre, no? I en una estima també per la política. Sí, de fet, en aquell moment tampoc interessava la política als no joves. Els joves. Jo recordo que jo quan vaig començar a vincular-me a un projecte polític, que en aquest cas era el projecte polític d'Esquerra Republicana, tenia
els primers contactes tenia 16-17 anys i els meus amics i amigues no ho entenien, i quan jo no quedava en la colla d'amics perquè tenia una reunió d'Esquerra, me miraven malament i dient... És lo raret, no? Sí, tu no. Aquí festa contínua. Correcte. Però sí, i de fet, a poc a poc, primer vaig encapçalar les joventuts d'Esquerra Republicana a la Ràpita quan tenia 17-18 anys, i després ja va ser la primera candidatura a la qual formo part, és la del 2003, que tenia 22 anys, i a partir d'aquí, després al 2006 és quan la secció local, a partir de la reflexió que Lluís Salvador, que en aquell moment era el cap de llista de la Ràpita, planteja el fet de buscar un relleu i d'ell fer un pas cap al costat de la política municipal, se'm planteja l'opció de jo encapçalar el projecte, i al 2006 ja entro com a regidor, acabo aquella legislatura en un anyet de regidor, i al 2007 encapçalo ja el projecte. I a poc hem anat creixent, és a dir, el projecte tenia 2 regidors, després vam tindre la capacitat al 2011 de passar de 2 a 4 regidors, al 2015 de 4 a 6 regidors, guanyar per primera vegada en la història democràtica unes eleccions municipals per part d'Esquerra Republicana, conformar govern en aquells moments, al 2015, i al 2019 vam passar de 6 regidors a 10 regidors, aconseguint la majoria absoluta més important que ha tingut qualsevol partit polític al nostre poble, i este 2023 que evidentment continuem en les mateixes ganes, les mateixes il·lusions, moltíssima més experiència, moltíssims més coneixements, i en el convenciment de continuar oferint esta candidatura, esta possibilitat als rapitencs i rapitenques perquè ens donen el seu recolzament i tots junts continuar impulsant la Ràpita. Potser que has viscut una de les èpoques més difícils de la Ràpita com a alcalde? Per diverses situacions que la Ràpita ha tota una trajectòria enorme, i has agafat uns moments complicadets, no?, també com a alcalde. He agafat uns moments no ordinaris. De fet, jo en els meus amics i amigues sempre fem la conya de que a mi em feia molta il·lusió ser alcalde, però que volia ser un alcalde normal. És a dir, la porta gran, d'inaugurar exposicions i de millorar voreres. No feia falta tenir que gestionar un 1 d'octubre intens com el que vam gestionar a la Ràpita, pel qual encara estic imputat i pendent de judici. No feia falta gestionar uns temporals com el Glòria o el Filomena que van destrossar el nostre delta, no feia falta gestionar una pandèmia mundial que feia segles que no es vivia, no feia falta gestionar una crisi social i econòmica a partir d'una guerra a Europa com és la d'Ucraïna. Per tant, Déu-n'hi-do la intensitat d'estos anys. Surts mestre després de tot això. Si has superat això... Jo crec que l'examen l'has aprovat. Sí, de fet és el que vos dia, és a dir, ens presentem en més coneixements que mai, en més experiència que mai i en un futur esperançador, perquè pitjor del que ha sigut no ho pot ser. Per tant, el futur segur que és positiu. I és possible que te'n dones compte de que som molt més capaços de lo que pensem? Bueno, jo penso que les persones ens hem de refer a les situacions, ens hem d'adaptar a les situacions, hem de treure força d'allí on no n'hi ha, perquè les situacions són complicades i al final també quan tens la responsabilitat, és a dir, quan els teus conciutadans confien en tu la responsabilitat de gestionar, de liderar un poble, una institució com és un ajuntament, has de tindre la capacitat també als moments difícils estar a l'alçada de les circumstàncies. Com a mínim, intentar-ho estar. Després, a vegades les coses surten bé i a vegades no surten com un desitja, però sí que has de fer esforços per a donar resposta a qualsevol de les circumstàncies. A banda de tots aquests moments més complicats, també suposo que hi ha hagut moments molt dolços, i la Ràpita ha anat creixent molt i sobretot ha crescut per la part del port, que és l'enveja ara mateix de molts municipis de costa, jo penso. Sí, moments dolços n'hem tingut, evidentment, si no dubto jo que la il·lusió continués, diguéssim, al nivell que continua. Hem tingut un moment molt dolç quan a l'estiu del 2017 vam inaugurar l'Auditori Sixto Mir, un equipament
que Impressionant, feia... un teatre... Sí, jo sempre dic que és un auditori cuco, perquè són 362 places, per tant no és un gran auditori. Acollidoret, no? Molt bé, però molt acollidor, amb molt bona acústica, amb molt bones condicions per a disfrutar-ho tot. Jo recordo quan estàvem executant l'obra que jo als tècnics els ho dia jo vull que tot funcioni bé aquí, és a dir, sigui una obra de teatre, sigui una conferència o sigui una projecció de cinema, és a dir, perquè hi ha auditoris que estan molt adaptats per a una cosa concreta però no per a una altra. Correcte, i nosaltres aquí el que buscàvem era que fos un equipament molt polivalent per a que tothom lo disfrutés, era un equipament que feia molts anys que els rapitencs i rapitenques lo desitjàvem, i per això el fet de poder-lo tirar endavant, vam arribar al 2015 a l'Ajuntament, a l'alcaldia, i ens vam trobar un projecte d'auditori empantanat, feia 2 o 3 anys que les obres estaven aturades, en conflicte administratiu en lo contratista, vam tindre que refer el projecte, vam tindre que tornar a licitar el projecte i al final fas realitat l'equipament. Jo sempre dic el mateix, que construir és la part fàcil, la part complicada és en este cos donar-li ànima i este és un dels altres moments dolços, és a dir, veure que després d'estos 6 anys d'auditori els rapitencs i rapitenques lo disfrutem molt. De fet, moltes vegades a l'equip de la regidoria de cultura, al tècnic i a la regidora els ho dic, no cal tant, perquè és que l'auditori... Des d'aquí vull dir que a nosaltres també aquí a Ràdio també hem col·laborat en Pau, que ha sigut el que sempre... I sempre se mos han guardat de categoria i totes les activitats que heu fet. Sí. Li donem molta ànima. No està ficat allí de mostra, sinó correcte, al final és això. Tu tens un equipament, fas una inversió, el poble fa un esforç, per tant disfrutem-lo. I que sigui funcional. Jo crec, perdona que te digui, que moltes vegades se fan edificis o equipaments que al final acabes dient, ostres, molt xulo, però aquí això... No té vida. I ja està. No, o que no és funcional i que no... I està molt xulo que estigui adaptat a qualsevol tipus d'acció que es pugui fer. Està xulo. La veritat és que estem molt contents, com també apuntaves tu, en tot el treball que s'està portant en la zona portuària, un projecte que estem treballant conjuntament en Ports de la Generalitat i que acabarà convertint la Ràpita en el primer Green Port de Ports de la Generalitat, és a dir, el primer port autosuficient en el que és la generació i consum d'energia. Per atrapar la Ràpita ja som referents, ja som líders en pesca, per exemple. La llotja de la Ràpita és la primera llotja de Catalunya en facturació de peix. Volem ser també, consolidar-nos com el referent en esports nàutics a Catalunya. És per això que estem construint en Ports de la Generalitat un nou equipament, en aquest cas un pavelló municipal nàutic per al foment de la pràctica dels esports nàutics, perquè tenim les millors condicions, tenim la badia dels Alfacs, que és un referent, diguéssim, a la Mediterrània, estem protegits i resguardats per la Serra del Montsià i per la Barra del Trabucador i la Punta la Banya, per tant tenim les millors condicions geogràfiques. Ens fa falta aquest equipament, que ara també el tindrem, perquè ja s'està construint i els propers mesos serà una realitat, i això ens permetrà convertir la Ràpita en el referent nàutic a Catalunya. Jo sempre poso el mateix exemple. Jo quan estudiava a EGB, els xiquets i xiquetes de 6è d'EGB del meu col·le, tots els cursos anàvem a Tuixén a fer la Setmana Blanca. Per tant, hem d'aconseguir que tots els instituts de Catalunya baixen a la Ràpita a fer la Setmana Blava, i per tant és un dels objectius que mos plantegem, i en la línia del que dieu, evidentment, si no tinguéssim moments dolços també, i tot fossin penes i amargures, costaria tenir l'energia suficient per a tirar endavant, perquè al final aquestes satisfaccions són les que et motiven per a continuar remant i per a continuar tirant el poble endavant. L'altre dia parlàvem amb el delegat del govern a les Terres de l'Ebre. No el conec, el delegat del govern. No sabeu qui sou. Després te passem el contacte. De que potser que ara mos estem creient qui som. Sí, va dir, les Terres de l'Ebre estem de moda perquè mos ho creiem. I parlava especialment de la Ràpita. Érem com aquella banda de Catalunya
on del llançàvem final de els l'esquena, residus, no? I sí, i era, això és Catalunya? Sí, som Catalunya. I també hem deixat de lastimar-nos, de dir, ai, pobrets, pobrets, i diem, ostres, acabes de dir-ho tu, no? Tenim una bahia que és, crec que a nivell mundial, de referència, perquè és un espai molt protegit en molts de sentits. Tenim una terra fantàstica, i si mos ho creem, farem que la resta no s'ho creguen. Pot ser que estem en aquest punt ara? És imprescindible, és a dir, perquè algú confia en tu, tu has de confiar en tu mateix. I a nivell de territori hem de ser conscients de les potencialitats que tenim. És a dir, en molt poc espai, perquè les Terres de l'Ebre tampoc és que siguessin molt grans, i pràcticament en una hora de cotxe, tu pots estar a un parc natural com el del Delta de l'Ebre degustant unes ostres i uns llagostins de la badia dels Alfacs, i al cap d'una hora pots estar a un parc natural com és el dels Ports degustant una garnatxa blanca de la Terra Alta. Clar, això ningú ho té. I a part tot això ho tens segellat per la UNESCO com a reserva de la biosfera de les Terres de l'Ebre. Per tant, quan tu vas al món i dius jo soc reserva de la biosfera, tothom sap què significa això, i és imprescindible que la gent del nostre territori siguéssim conscients de les potencialitats que tenim, tant des del punt de vista turístic paisatgístic com des del punt de vista de gastronomia. Perquè tenim molt bona restauració, la Ràpita n'és un exemple, Ulldecona n'és un exemple també reconegut, perquè tenim molt bon producte primari, el peix, el maris, els cítrics, l'arròs, l'oli, tenim de tot, és a dir, ja està Jesús Gómez, el director dels serveis territorials del Departament d'Acció Climàtica, que té una frase que és molt bona, que som el rebost de Catalunya, i és veritat, a Terres de l'Ebre tenim tot allò necessari per tindre una bona alimentació. Per tant, tenim moltes potencialitats en aquest aspecte, i també comencem a tindre grans oportunitats en l'aspecte econòmic. És a dir, la transformació que s'està fent pel que fa referència al desenvolupament en sòl industrial, pel que fa referència a inversions importants com les que han arribat estos últims mesos al polígon Catalunya Sud de Tortosa a l'Aldea, que acabaran sent diguéssim, motor d'altres inversions que vindran al nostre territori. Tot això és el que ens permet tindre una carta de presentació per a enamorar fora, però sobretot per a enamorar-nos a nosaltres mateixos, perquè, insistixo, si no confiem en nosaltres, la resta de gent, és a dir, no vindran de fora a fer el que nosaltres no fem a casa nostra. És a dir, a casa nostra l'hem d'arreglar nosaltres, l'hem de potenciar nosaltres, l'hem d'explicar nosaltres, i hem de convèncer la gent de les potencialitats de les Terres de l'Ebre. Té una... És veritat. No podem afegir res més. S'ha acabat l'entrevista. Després d'això que has de dir, callar-te i fer silenci i reflexionar. Exacte. No, sí que tinc una pregunta, perquè el meu company Àngel Minyana està obsessionat en els quilos d'asfalt que es tiren abans de les eleccions. I també volem saber, ja que ho han preguntat a tots a la Ràpita, si se n'han tirat molts o no. Algunes s'han tirat, No et cregues, de fet no se n'han tirat, no per desig de l'alcalde, que evidentment tots aquells projectes que executes t'agradaria executar-los en temps i forma. Per això dono resposta a la teva pregunta. No és que s'asfalte abans de les eleccions perquè venen les eleccions, sinó que al final els projectes tenen uns tempos i tenen una cronologia, diguéssim, de gestió administrativa, i esta legislatura, i abans ho comentàvem, la pandèmia ha trastocat tots aquests tempos, perquè tu normalment comences legislatura, comences a preparar projectes, comences a redactar projectes, aconsegueixes finançament i executes projectes. I normalment, si les coses les fas bé, al gener de l'últim any ho pots tindre tot arregladet i tot guapet. Esta legislatura no ha passat això, perquè esta legislatura hem tingut 2 anys de pandèmia, 2 anys que hem estat focalitzats a donar resposta a les necessitats a partir
partir de la situació que es generava per la pandèmia, 2 anys que hem estat al costat de les famílies més vulnerables, de les empreses i dels sectors que patien més les restriccions per la pandèmia. Per tant, els projectes van quedar en stand-by per a prioritzar el que eren coses importants i urgents, i una vegada, diguéssim, mig superada aquesta situació complicada per la pandèmia, i no sabíem que encara mos vindria... És el que t'anava a dir. Correcte, no sabíem que mos vindria després, allò quan aixecaves una miqueta al cap, te ve la crisi social i econòmica produïda per la guerra d'Ucraïna i has anat executant els projectes. En el cas de la Ràpita hi ha projectes de que no s'acabaran per a les eleccions, per tant, l'objectiu no és tirar endavant els projectes abans de que s'acaben de que arriben les eleccions, sinó que l'objectiu és tirar endavant tots aquells projectes que són necessaris i imprescindibles per anar millorant els pobles. Vamos, que no mos ha dit los quilos que ha tirat d'asfalt. No, és no bé. No ho sabem. No, però a mi m'interessa una mica estos projectes quins són, no? Estos que s'han començat, estan en procés i bueno, s'acabaran d'executar, suposo, ja en la nova legislatura. Quins exemples són, per posar-nos algun? N'hi ha uns quants, és a dir, tenim un projecte que per a nosaltres és estratègic per al desenvolupament econòmic del nostre poble, del nostre territori i modestament del nostre país, que és el Centre d'Economia Blava de les Terres de l'Ebre, que s'ubica a la Ràpita. És un projecte municipal però que està coordinat i treballat conjuntament en la Direcció General d'Afers Marítims de Catalunya, que és aprofitar totes aquelles possibilitats que hi ha al sector marítim, i quan dic sector marítim estem parlant de pesca, estem parlant d'aqüicultura, estem parlant de nàutica. Hem de tindre en compte de que a la Ràpita i al seu àmbit d'actuació tenim l'IRTA, que és un institut de recerca tecnoalimentària, tenim l'Institut d'Estudis Aqüícoles i Mediambientals de Catalunya, tenim l'Institut Alfax, que també fa formació en FP en cicles formatius de nàutica, tenim la primera llotja de Catalunya, tenim el 90% de producció aqüícola de Catalunya se fa al Delta de l'Ebre, principalment a la badia dels Alfacs, tenim 1.800 amarres en nàutica esportiva, convertim-nos en el port referent en nàutica des de Castelló a Tarragona, tenim empreses de drassanes, tenim empreses de reparació d'embarcacions nàutiques. Per tant, tenim tots aquells elements imprescindibles per a ser capaços de treballar tots conjuntament, de trobar aquestes fórmules de col·laboració público-privada i de potenciar i repensar i reimpulsar tot el que fa referència al sector marítim, i això passarà en gran part al Centre d'Economia Blava, que és aquest edifici de les duanes reformat durant esta legislatura i que ara ve, com dèiem abans, el repte important. És a dir, tenim l'espai, ara hem de ser capaços de generar totes aquelles oportunitats. Tenim també, com apuntàvem abans, construint-se el que és el nou pavelló municipal nàutic per a fomentar els esports nàutics. Tenim tot un conjunt d'actuacions a la via pública per a millorar espais, en aquest cas per a crear 2 places noves, per a eliminar barreres arquitectòniques a la via pública, en definitiva per fer una via pública més amable a tota la ciutadania. També estem treballant intensament projectes que van en la línia de donar resposta a necessitats històriques que teníem al nostre poble, com per exemple és la remodelació integral de la piscina municipal. Esta, si no passa res, sí que arribarà abans del 28 de maig, perquè de fet ara s'estan acabant ja els últims retocs. La piscina municipal de la Ràpita és una piscina que té més de 25 anys i que necessitava una actualització. Hem canviat el que és la coberta i hem posat una coberta telescòpica, teníem una coberta de globo, hem canviat la caldera, teníem una caldera de gasoil, hem passat a una caldera de biomassa, és a dir, hem fet tot un conjunt d'actuacions per a generar major confort
als usuaris de la piscina d'un equipament que vos dia que era imprescindible. Per tant, hi ha molts projectes que estan embastats i que s'han d'acabar de desenvolupar, i n'hi ha molts altres estratègics, com per exemple pugui ser el projecte Ròtula Delta, que és la transformació urbanística de la zona nord-est del nostre municipi, que ha rebut un Next Generation de 2 milions d'euros per a fer-lo realitat, i tots aquests projectes vindran la pròxima legislatura. Per això és imprescindible que els rapitencs i rapitenques, i deixeu-me aprofitar un momentet, mos donen suport a Esquerra Republicana per a fer realitat aquests projectes. Jo tinc una última pregunta. Vale, va. I és, com t'imagines la Ràpita del futur? La Ràpita del futur me la imagino de la manera que els rapitencs i rapitenques vulguen. És a dir, al final aquí no és que la Ràpita del futur ha de ser com Josep Caparrós se la imagina, sinó que la Ràpita del futur ha de ser aquell poble que els rapitencs i rapitenques, tots a una, sumant esforços, deixant-nos personalismes de costat, deixant-nos, diguéssim, protagonismes de costat, i en realisme, en honestedat, en sinceritat, i sumant el punt de vista de tots els rapitencs i rapitenques, tiréssim endavant. I per tant m'imagino una Ràpita diversificada econòmicament, amable socialment, i sobretot que tothom ens sentiguéssim orgullosos de ser rapitencs, de viure a la Ràpita, de formar part de les Terres de l'Ebre i evidentment de formar part de Catalunya. Va, doncs jo també tinc l'última. Com t'imagines el Josep Caparrós del futur? És a dir, ara ja ho sé que s'ha centrat en esta campanya, en ganes de treballar estos pròxims 4 anys, però si algun dia dius, deixo la política o m'aparto, què faries? Algun dia la deixaré segur. Bueno, ja ho has dit, que això és... Seguro que... Jo te veig en la barqueta pescant, En la barqueta pescant Pues no, jo- perquè no ho acabo de dominar, això de la barqueta Tot pescant. s'aprèn. Jo me volia més en un d'estos transatlàntics, no? Que... Però sí que és molt fàcil que em veigues en la barqueta practicant esports nàutics per la badia dels Alfacs. De fet, sóc un amant dels esports nàutics a la badia dels Alfacs. Crec que tothom hauria de provar els esports nàutics a la badia dels Alfacs, sobretot a l'hivern, perquè a l'estiu és molt fàcil, però a la vegada no és tan màgic. És a dir, si tu surts al mes de febrer en un bon neoprè, ho tens més que controlat, el tema temperatura. Surts a primera hora del matí a veure la sortida del sol al mes de febrer en una badia dels Alfacs totalment plana, que és com un espill, en los flamencs que et volen, en lo roig del sol i en lo silenci que s'escolta, realment disfrutes. Per tant, aquí sí que em vereu. I donant resposta a la teua pregunta, a Josep Caparrós lo veig fora de l'alcaldia quan se li acaben les ganes, quan se li acaba la il·lusió de continuar aportant el seu gra d'arena a transformar la Ràpita, i a partir d'aquí, evidentment, lo veig al seu lloc professional, com estava el 12 de juny del 2015, que va ser el dia abans que el 13 de juny del 2015 me nomenessin alcalde. Jo estava treballant al sector privat i molt probablement, de fet estic en excedència, per tant molt probablement me'n tornaré allí, faré de pare de les 3 criatures que tinc, que són els 3 tresors que tinc en aquests moments i que no els ho puc donar tot el temps que necessiten, i fet de, diguéssim, parella de la meva dona, que per sort és fabulosa, i jo puc fer suport, no? Que això és difícil. tot el que faig. És important que les persones... Tu t'has emocionat i jo també. Perquè també soc pare i també penso que no estem suficientment al costat de la família, que a vegades se queda una mica de banda. És que és exigent. I no ens hem d'oblidar que estiguen al nostre costat. I per això has dit tot el seu moment, estiguen al costat dels que, no? En aquest cas tu com a alcalde, i que tu després també sàpigues retornar a És imprescindible, és el nostre espai de confort, és el nostre espai al qual te permet carregar piles i el que diria, que al final emprendre-ho. són persones, no? I com a tal, Al final i al principi són persones. Bueno, doncs jo espero que fent els esports nàutics en estos creuerets que passen per la Ràpita em trobéssiu a mi dient-vos adeu, perquè jo m'apunto a la part d'esta més d'oci i recreo.
Bueno, moltíssimes gràcies, Josep Caparrós, per haver-nos acompanyat a l'entrevista d'avui a U Ràdio per comentar tantes coses, tants projectes i tantes coses que queden encara per fer. Esperem que vagi molt bé i segurament estarem en contacte per poder-ho anar explicant a través dels micròfons d'U Ràdio. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres i a disposar. Gràcies. Moltes gràcies. L'entrevista amb alcaldesses i alcaldes De Terres de l'Ebre i Maestrat.